Benvinguts a aquest webinar que comencem ara. Comencem la gravació d'aquest webinar perquè estarà després també a l'abast de tots els socis al nostre canal de YouTube. Moltes gràcies per haver vingut. Us demanem només una qüestió tècnica que hem anat dient, que és poder treure càmeres i micròfons tret del presentador i dels ponents. I després el procediment que seguirem serà poder escoltar els ponents la seva intervenció i en acabar deixarem un temps també perquè tots els que estiguem aquí puguem intervenir, puguem fer un col·loqui i puguem aprofundir, fer preguntes, solucionar dubtes, etc. La idea és que donarà una hora exactament, és a dir, a les 7:30 tancarem aquest webinar i agraïm moltíssim la presència dels dos ponents, tant Josep Manuel Prats com Pepa Soler, Maria José Soler. Els dos són persones també molt lligades a FANOC. Els dos són pare, mare de família nombrosa i, a més, molt nombrosa, de categoria especial. I, a més, s'ha de dir que el Josep Manel va ser delegat de l'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya a Sant Cugat durant un temps, abans que moltes més responsabilitats, també públiques, l'anessin atrapant al seu temps. I ara mateix és president de la Federació d'Associacions de Pares d'Escoles Lliures, que representa centenars d'escoles d'arreu, d'escoles de tot tipus, i que té una força important dins de la representació de les famílies relacionat amb la seva escola. I també la presència de Maria José Soler, que també ha col·laborat amb FANOC, va col·laborar quan va començar també des de FANOC a lluitar pels drets de les famílies nombroses en l'educació, que vam constituir la plataforma pel dret a escollir, després es va fer l'agrupació de mares i pares per la llibertat d'educació i allà Pepa ja va entrar com a directora de l'associació, des d'allà va constituir el sindicat de pares, de la qual és directora i, a més, va aconseguir que la felicitem el doctorat, és doctora en Sociologia, per tant, una visió molt àmplia de tot aquest camp de família-escola que és tan important i que a les famílies nombroses ens interessa moltíssim. Llavors, sense més preàmbul, jo donaria la paraula a en Josep Manuel Prats. Benvingut, Xavier Güell. M'ha avisat una mica de treure càmeres, si és possible, a més dels micros, i després a la part del col·loqui, quan un parli, ja podrà posar càmeres i micros. Donaria la paraula a Josep Manuel Prats, sobretot perquè ens expliqui, ens faci una mica de context. La idea que tenim és quin context, en quina situació es troba ara mateix l'escola a Catalunya, el sistema educatiu a Catalunya, quins són els reptes que tenim i, sobretot, com hem viscut aquesta pandèmia i tot el que ha portat, les conseqüències que ha portat, la situació política i el que ens espera el curs vinent en tots els aspectes, tant de la pandèmia i d'organització escolar com també des del punt de vista d'organització política del sistema educatiu a Espanya i a Catalunya. I una vegada ens faci això, ja veurem amb Pepa una mica més les accions que s'estan portant a terme. Per tant, Josep Manuel, la paraula és teva. Deixem ja de compartir, et posem en pantalla en primer pla. Molt bé. Gràcies de nou per estar amb nosaltres. Al contrari, a vosaltres, Raül, moltes gràcies per voler primer organitzar un webinar sobre el tema educatiu, que jo crec que és una cosa que en aquest moment ens preocupa a tots i ens ocupa a tots, perquè està a l'hora del dia i a les famílies ens preocupa com ha acabat el curs i com començarà el pròxim curs. És evident que no se'ns escapa a ningú que aquest tema és molt important. Molt content d'estar a FANOC perquè jo, com bé has dit, he sigut part de FANOC d'alguna manera i la sento molt meva. Bé, jo voldria començar una mica de context, què ens ha passat, no? Però posant un vol una mica més alt, no només veure què ens ha passat en el dia a dia, sinó aquesta situació extraordinària per a tothom, que hem d'entendre que ha sigut extraordinària, que no és una cosa que ens passi cada any, sinó que de cop i volta ens hem trobat tots tancats a casa, tots amb l'obligació de fer bondat, tots amb l'obligació de seguir els deures dels nanos, els nanos de fer deures, els mestres de donar deures, en fi, avançar matèria, no avançar, fer el seguiment dels alumnes, les tutories que els mestres solien fer a les seves escoles s'han hagut de fer d'una altra manera, etc. Vull dir que és un context molt complex. I sobretot per què? Perquè jo penso que hem tingut un problema des de fa ja uns quants anys, jo diria que des de fa uns 20 anys. La seguretat és molt important. És a dir, hem primat molt la seguretat per damunt d'altres, fins i tot drets, com la llibertat, com el dret a l'educació, i, per tant, hem volgut fer un context totalment segur, hermètic, per poder fer allò que ens deien, de baixar la curva, de no saturar el sistema sanitari, etc.
però això ha tingut moltes implicacions i molt greus i molt directes en el procés educatiu d'1,5 milió d'alumnes que fan el sistema i que durant 3 mesos no han pogut anar a escola i que no han pogut fer res més del que alguns mestres bonament podien fer des de les escoles. Per tant, aquesta és una lliçó que també hem de saber que vindrà en el futur. Lògicament, quan la seguretat és un bé molt preuat, doncs tothom està pendent del que l'Estat o l'administració ens vol dir. I és el que ens ha passat en aquesta obertura de final de curs i el que ens està passant amb l'obertura de principi de curs. És a dir, tots estem esperant què ens diu l'administració, tots estem esperant què ens ha de dir l'administració perquè ens estan acostumant cada cop més a que els protocols de funcionament siguin una eina fonamental i necessària per la nostra supervivència, pràcticament, en el dia a dia. Jo aquí trencaria una llança en favor de que la gent s'informi, tingui seny, tingui sentit comú i tingui la capacitat de prendre les decisions més adequades en cada moment. L'administració no ens ha de poder dir cada vegada què hem de fer o què hem de deixar de fer, sinó que no apel·lo a la revolució ni a la desobediència civil, però sí al sentit comú i al seny de molta gent que sap fer bé les coses i que no passa res. Parlo especialment directors d'escoles, mestres i famílies, que en aquest sentit, tot i que tenen el seu bé més preuat, que són els fills en mans de l'escola, doncs jo crec que sempre hi ha confiat i cap escola farà una cosa diferent del que sigui la seguretat i la garantia que els seus fills estiguin aprenent i segurs. En el sentit aquest dels protocols, a mi el que em sap greu és que moltes vegades busquem un protocol o busquem unes normatives per poder-li donar la culpa a un altre. I això em sembla que moltes vegades és una cosa que s'està tornant endèmica. Jo vull un protocol per saber que ho he fet bé i, per tant, tots els mestres, els professors, les famílies, necessitem un protocol, necessitem unes normes per saber que s'ha fet bé. I busquem més la protecció d'aquesta normativa que no pas l'eficàcia de fer bé les coses. Per tant, les generacions anteriors a la nostra i segurament els nostres pares i els nostres avis van viure situacions d'incertesa tremendes, de crisis molt greus, als anys 40, als anys 50, als anys 70, i la incertesa és el denominador comú. I moltes vegades estem acostumats a la immediatesa i a la certesa de les coses i això a vegades pot no succeir. Però què ha passat a l'escola? A l'escola de cop ens vam trobar que estaven tots els nens a casa, que el que tenia un ordinador l'havia de compartir amb diversos germans, que la connexió baixava de qualitat perquè els vídeos no acabaven de baixar, que els mestres donaven deures d'una manera o d'una altra, que ens assabentàvem a través dels nostres xats que aquella altra escola feia altres coses i que els nostres fills feien unes coses diferents, millor o pitjor. I bé, hi ha hagut molta... Perquè, clar, ens va agafar això d'un dia per l'altre, sense previ aviso, i resulta que cada mestre s'ha hagut d'espavilar una mica, també en funció de l'escola i també una mica dirigits per l'escola, se suposava. Però sí que és veritat que, per exemple, les escoles concertades, el dilluns següent de començar l'estat d'alarma, ja van començar a reaccionar. I a les escoles públiques en general, parlo en general i evidentment hi ha moltes excepcions, com sempre, però van trigar una mica més. I això ha generat, doncs això, què està passant? Els nostres fills perdran el curs, els nostres fills no podran avançar matèria, els nostres fills perden 3 mesos més 3 de vacances, 6 mesos sense anar a escola, i això a les famílies ens genera neguit per una banda, però també l'organitzativa, és a dir, què fem a casa amb els nens, com l'ajudem amb els deures. Per tant, ha sigut molt incert, molt complicat i molt complex. Tots d'acord, l'escola a casa, no hem de fer de mestres, no hem de fer de mestres, hem d'ajudar els fills, no els hem d'ajudar. Però clar, per començar, quina és la funció de l'escola? En primer lloc, la funció de l'escola és estrictament educativa i d'aquí se'n deriven unes altres per la seva pròpia naturalesa. Però l'escola és un tema educatiu. L'escola ha de preparar ciutadans en el coneixement i, lògicament, de retruc, a través de l'estudi, a través del treball, doncs, de les virtuts d'un bon ciutadà, a través de l'esforç, de l'estudi, de la socialització, etc. També l'escola, de retruc, és una eina d'equitat, d'igualtat i de justícia, per donar les mateixes oportunitats a tots els alumnes, posar-los a la ratlla de sortida a l'edat adulta d'una manera més o menys adequada per ser autònoms i competents. I després té una funció que és conseqüència de tot l'anterior, que és la conciliació. Moltes vegades, en aquest període, la conciliació ha esdevingut quasi més important que no pas l'estudi. És a dir, què fem amb els nanos quan estem treballant nosaltres i els nens estan a casa encara confinats, que no poden anar a l'escola? Què passaria si tornés a passar això durant el curs vinent, etc. I és evident que sí té una funció de conciliació, però és una funció de conciliació que és absolutament subsidiària i fruit d'aquesta
pròpia funció de l'escola, que és mantenir els nens durant unes hores a l'escola perquè aprenguin, perquè se socialitzin, perquè tinguin coneixements, etc. I després hi ha una altra cosa que és una cosa que també impacta en això, que és el tema de les reformes horàries. És a dir, de quina manera ens estem organitzant els horaris en aquest país, que des de fa uns quants anys la reforma horària està prenent una força molt gran perquè veiem que clarament no ens estem organitzant bé i qui pateix més normalment són efectivament els nens. Nois i noies, jovent, adults, tots patim això, però especialment els nens, perquè lògicament els atapeïm amb altres activitats mentre estan fora de casa i això té unes conseqüències, unes positives i altres no tan positives. Bé, en qualsevol cas, nosaltres, jo estic al Consell Escolar de Catalunya i quan ens vam reunir amb el president el dia 2 d'abril, tothom estava d'acord que havíem d'obrir les escoles, que era necessari obrir les escoles encara que fos a final de curs. I és evident que les normatives de salut han permès fer-ho d'una manera que ha sigut molt complexa, ha sigut molt complicada, molt limitadora, no tots els nens, no tots els nivells, no es podien fer segons quines coses i fins i tot en la posta en pràctica d'això molts inspectors van, seguint el seu propi criteri o fins i tot criteris del departament, van restringir moltíssim aquestes activitats de les escoles perquè no fossin massives, etc., que és el que volien, al fons, les famílies i també l'escola. Però aquí va primar els criteris de seguretat, com deia abans al principi, que moltes vegades passen per damunt d'altres criteris. Clar, aquí això ha generat paradoxes, perquè des del punt de vista de les escoles estaven mig obertes, mig tancades, no podien anar, seguretat, protocols, neteja, distàncies, i en canvi al bar del costat de l'escola hi havia una terrassa plena de gent sense mascareta i a 10 centímetres xerrant, fins i tot gent jove que podia ser perfectament alumne d'aquella escola. I aquestes paradoxes ens produeixen també angoixa, perquè com pot ser que l'escola no obri i no obstant es puguin fer altres activitats o estigui permès fer altres activitats, quan en teoria la salut és igual per tothom. Per tant, què ens ha de preocupar més de tot això? De tot plegat, a nosaltres què ens preocupa més? Ens preocupa, primer, la manca de lideratge clar del departament. És a dir, que en una hiperactivitat ha sofert una paralització per si mateixa. És a dir, no ha liderat el que seria tot el procés, no només educatiu, sinó també de dotar els alumnes d'eines, etc. També ens ha preocupat molt la manca de diàleg amb la comunitat educativa. Nosaltres hem demanat per activa i per passiva parlar amb els nostres interlocutors del departament i això ha estat pràcticament impossible. La primera reunió va ser el dia que ens van dir obrirem les escoles el dilluns, això era un dimecres o un dijous, obrirem les escoles el dilluns amb aquestes normatives i punt. I ja està. Això va ser purament informatiu. Ni escoltar, ni veure les necessitats, ni res d'això. D'això mateix es queixen altres col·lectius, com els mestres, o els directors, o els titulars de centres. Després, una altra cosa que s'ha posat de manifest i que ens preocupa és el tema de la bretxa digital. És a dir, moltíssims alumnes s'han quedat sense poder assistir a classe ni que fos remotament, perquè no tenien accés, no tenien dispositius, o fins i tot tenien dispositius un per 4, per 5, estem a FANOC i tenim moltes famílies nombroses, i per tant això ha sigut molt complex. Una família nombrosa no pot tenir 8 dispositius a casa, 7 dispositius a casa, és una cosa molt, molt complicada, econòmicament i logísticament, lògicament. I, per tant, aquí hi ha hagut una bretxa digital i, lògicament, la gent que no pot comprar-los, que hi ha molta gent també a Catalunya que no pot adquirir aquests dispositius o no té una connexió adequada. I després, lògicament, també aquesta bretxa digital afecta les famílies, en el sentit que no totes les famílies tenen la capacitat, la formació i les habilitats per poder fer això i per ajudar els seus fills. Per tant, aquesta bretxa digital és important. Però després tenim una altra cosa que crec que és encara més important, que és la bretxa socioeconòmica. És a dir, aquesta bretxa socioeconòmica, aquesta segregació socioeconòmica que ha estat molt present en els últims 2 anys del discurs educatiu, jo crec que és una de les coses més importants i més a tenir en compte. Però no li podem carregar a l'escola aquesta bretxa. És a dir, hi ha molta gent que no té capacitat econòmica o fins i tot sociocultural per accedir a aquestes eines i, per tant, l'escola presencial té una funció fonamental per a aquestes famílies i per a aquests alumnes, aquests nois i noies, joves, adolescents que necessiten aquesta igualtat, d'aquesta igualtat d'oportunitats que explicava al principi. Però, clar, si manquen polítiques econòmiques amb el tema de salaris, amb el tema de mercat de treball, amb el tema de la precarietat, si manquen polítiques de vivenda clares per poder accedir a una vivenda digna en condicions adequades, també. Manquen polítiques de família, no se'ns ajuda. Vosaltres sou el viu reflex
que s'ha de lluitar permanentment pels drets de les famílies, que és precisament el recer on totes les famílies, totes les persones ens aixopluguem quan hi ha una crisi, quan hi ha un problema. I, per tant, si no cuidem la família, doncs tenim un seriós problema. I, lògicament, també fan manca les polítiques d'immigració que facilitin que les persones que honradament venen aquí a guanyar-se la vida doncs puguin prosperar i puguin establir-se d'una forma adequada. Lògicament, i a partir d'aquí, en tot aquest escenari, què passa? Vull dir, què passarà al setembre? Primer, d'aquí al setembre queden 2 mesos i mig. El 14 de setembre s'obren, en teoria, les aules, segons l'ordre de calendari, i el 14 de setembre doncs, veurem què passa. Queden 2 mesos i mig, però, clar, lògicament, hem d'estar preparats. I el departament, abans d'ahir, va enviar unes instruccions que va fer públiques a través d'una roda de premsa molt parafernaliosa per explicar com seria el curs que ve. El que ens agrada a nosaltres és que el departament ha fet unes instruccions bàsiques que són, diguéssim, de compliment obligatori, perquè venen també de la mà de Sanitat, i que preveuen diferents escenaris, tant per infantil com per primària, com per l'FP o la secundària obligatòria o la secundària no obligatòria. Què ens diu? Que el criteri prioritari ha de ser la presencialitat, és a dir, que tots els alumnes puguin estar a la seva aula. A la seva aula de quina manera? Doncs creant uns grups estables en els quals no hi hagi barreges i que aquella classe, com deia el conseller, que nosaltres ho vam comentar d'aquesta manera quan vam fer la nostra intervenció al Consell Escolar que ens ho va presentar, és que sigui com una família, és a dir, a la família ens sentem sense mascareta, ens acostem i podem interactuar entre nosaltres d'una forma natural. És a dir, que sigui aquest tipus de grup que, a més, permetria una certa traçabilitat. El que ens preocupa més és que limita molt, aquests grups estables han limitat molt la presència de professorat. És a dir, han posat que com a màxim hi hagi a primària dos mestres per totes les assignatures, és a dir, que 2 mestres es passaran 25 hores a la seva aula i a secundària fins a 4 professors. És a dir, fins a 4 no, 4, a partir de 4 professors. Diria que sembla que diu 4, no, 5 professors, perdó, diu. I, per tant, uns alumnes que tenen tant a primària com a secundària 10-11 assignatures, doncs, home, serà molt complex seguir un currículum d'una forma normal, com fins ara havia passat, fins al 13 de març, d'una forma normal perquè serà un únic mestre o 4 professors o 5 professors els que faran totes les matèries. Evidentment, doncs, això és una feinada ingent pel professorat, per programar, per preparar les classes, que, evidentment, el que era professor de socials i li assignen socials i llengua, doncs haurà de fer socials i llengua i haurà d'agafar la llengua i empapar-se el temari de llengua i ensenyar als nois a llengua. Això crec que pot ser una dificultat afegida molt greu. Per tant, això és un hàndicap que creiem que és important. I després, per la postobligatòria, el conseller deia a partir de tercer d'ESO, però a les instruccions parla de postobligatòria i de l'FP, estem parlant que puguin fer una hibridació, és a dir, que puguin fer fins al 50% presencial, 50% per videoconferència, a distància, diguéssim, per dies alterns, etc. Clar, quina és la patata calenta que posa el departament? Doncs que són els centres els que han de fer aquests protocols. És a dir, en base a l'autonomia de centre, que és una cosa molt bona, que és una cosa que creiem que és una cosa molt interessant i molt bona i molt positiva, lògicament li passa la pilota als centres que han de decidir en base a les seves circumstàncies, necessitats, població, alumnat, professorat, etc. i espais, lògicament, quina serà aquesta organització que ha de mantenir entre els grups, aquests grups familiars o aquests grups estables, ha de mantenir les distàncies en el pati, les distàncies en el menjador, les distàncies entrades i sortides, i, evidentment, això requereix un esforç organitzatiu gran que molts centres podran fer bé i molts centres els costarà perquè la disponibilitat d'espais, lògicament, serà molt limitada. Per tant, el 23 de juliol els centres han de presentar aquest protocol d'obertura que decideixi i que ha d'aprovar el Consell Escolar, amb la participació, lògicament, de mestres i famílies. I bé, doncs a partir d'aquí el departament dotarà els centres a partir de l'1 de setembre del personal addicional que necessiti, en el sentit de professorat, en el sentit de personal auxiliar per atendre la diversitat, etc. Per tant, encara està tot a l'aigüera. Jo diria que tenim unes instruccions que ordenen d'alguna manera aquesta obertura, però que ens fem moltes preguntes, no? És a dir, nosaltres, qui pagarà aquests mestres? Diuen que el departament posarà els mestres a l'escola pública i també col·laborarà amb l'escola concertada. Qui posa els espais? Qui busca els espais?
En teoria, són els ajuntaments amb la Generalitat han dit que buscaran els espais, però el departament tampoc descarta que una escola concertada pugui buscar un espai privat per poder-se expandir si ho necessités, que el departament estima que no serà molt necessari, però no se sap mai perquè cada escola és diferent i, lògicament, els centres són de diferent configuració i no tots els coneixen tots. Després, qui pagarà tota la festa? És a dir, nosaltres, com a pares de l'escola concertada, el que temem és que aquesta festa l'acabem pagant els pares, com sempre. És a dir, jo crec que és important parlar que l'infrafinançament del sistema recau fonamentalment, de tot el sistema, recau fonamentalment a l'escola concertada i que aquesta escola concertada al final està sostinguda en part per les famílies, entre un 40-60% està sostinguda per les famílies. Per tant, som nosaltres els que hem de pagar tot allò que no paga l'administració. Després podem entrar, si voleu, en el moment de les preguntes, una mica més en concret a temes de les quotes o temes de qui paga què i per què i com és el concert i de quina manera, que jo crec que és molt important entendre com funciona el sistema del concert per poder-se fer càrrec de per què nosaltres ens queixem que el sistema està infrafinançat i que hauria de finançar la plaça gratuïta a totes les escoles de Catalunya i, per tant, això és una de les lluites que tenim. I després se'ns posa una altra lluita pel mig, que és el tema que ha sigut molt recent, que és la renovació de concerts. És a dir, la renovació de concerts s'ha fet tard, s'ha fet mig malament, perquè a més s'han exclòs un grup d'escoles que fan educació diferenciada i nosaltres, com a federació que defensem 300 AMPAs de tot tipus i colors a Catalunya, entenem que el dret de les famílies, que és el més important, no el poden trepitjar d'aquesta manera. Ni aquestes ni a cap altra, ni per motiu religiós, ni per motiu organitzatiu, ni per motiu de cap altra mena. És a dir, que hi ha uns drets fonamentals que estan a la Carta de Drets Humans, que estan a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que estan a la Constitució, que estan a la LOE, que estan a la LEC i que no es poden menys tenir. Per tant, en aquest sentit, nosaltres seguim barallant-nos i seguim lluitant pels drets dels pares. Però des de fa 4 anys estem barallant-nos bastant sovint amb el tema del finançament, que crec que és molt important que s'entengui el per què ho estem fent. I d'aquí venen moltes de les coses que han passat durant el confinament, que és que moltes famílies es queixaven que les escoles concertades, escolta, és que m'estan cobrant, és que no i tal. Hem tingut, no us enganyo, i segurament la Pepa també, desenes, centenars de trucades de famílies, d'AMPAs, preguntant què havien de fer, com ho havien de fer. Bé, doncs això, sisplau, ho deixo perquè la Pepa, si vol, ho acabi de lligar i després pel debat que convé. I després, jo bàsicament apel·laria a que siguem sensats, és a dir, primer ser optimistes, és a dir, no hi ha mal que fer d'ells dure, no? Diuen, doncs, escolta, hem de ser optimistes i hem de veure que amb el que tenim entre mans, i tot i la incertesa del futur, doncs hem de poder treballar plegats amb sentit comú, enseny i sobretot amb empenta. Potser no hem d'esperar tant mestres, directors, professors, pares i mares, potser no hem d'esperar que ens diguin què hem de fer, sinó que ens hi posem amb seny i en sentit comú, lògicament, respectant els drets, respectant les llibertats de tothom, però que jo crec que val la pena fer aquí. I de moment jo, si us sembla, ho deixaria aquí. He fet una pinzellada del que ha passat una mica, del que pot arribar a passar el mes de setembre i després, dubtes i preguntes, jo crec que el debat pot ser molt ric i molt interessant. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Manuel. Han sortit temes que jo penso que donen després pel col·loqui per aprofundir perquè ens preocupa moltíssim a les famílies. Hi ha un tema que és el tema legal, que s'ha dit clarament, que ja tenim allà tota una mica de confusió i que hi ha una llei també orgànica que s'està fent, hi ha també a Catalunya que està elaborant els seus decrets, i en fi, darrere de cada llei sempre hi ha una manera de veure l'escola que ens afecta també a les famílies. Hi ha un tema també a l'àrea econòmica, diríem, o de finances, tant per les pròpies escoles com per la butxaca de les famílies, perquè ha quedat molt clar qui paga la festa, i darrere de qui paga la festa estan moltes vegades les famílies de l'escola concertada. Després hi ha un tema també de capacitat de les escoles davant la nova situació de la pandèmia, si seran capaces o no d'adaptar-se a tots els requeriments que encara no estan molt clars i que també hi ha moltíssima confusió amb les famílies. En tot cas, em quedo també amb la darrera idea que donaves, que això és un tema de protagonisme dels pares. Ens haurem de veure si realment estan sent protagonistes o estan sent totalment marginats i oblidats en les decisions que s'estan prenent. Dono la paraula per això i em sembla que encaixa perfectament també amb el paper de Pepa Soler, de Maria José Soler, aquest protagonisme dels pares, que el Pepa està lluitant durant molts anys perquè els pares tinguin realment, igual que Josep Manuel, aquest protagonisme real tant a l'escola concertada com a l'escola pública. Això em sembla important
perquè de vegades es parla del paper del rol de les famílies i un pensa sempre en l'escola concertada, però és que l'escola pública és exactament igual, no? Llavors, jo no sé, Pepa, si pots parlar una mica de les accions que heu fet, de com veus aquest panorama, de les accions que podem fer les famílies, què ens recomanes, quins són els punts que ens haurien de preocupar més. Sí. Bona tarda. Jo també vull agrair la participació a aquest webinar, molt interessant. Nosaltres portem des del mes d'abril fent reunions i reunions i reunions amb pares, mares, profes, directius, sobretot amb les famílies. Jo vull intentar compartir un document, a veure si es pot veure, si no ja m'enrotllaré jo sola. Es veu? Sí, es veu perfectament. Sí. Perfecte. Bé, doncs us explico una mica. Quines són les idees? Això és un document resum, però que està en moviment. No parem d'ampliar-lo perquè hi ha més opinions, més formes de pensar. Però una mica, idees en resum serien: no hi ha full de ruta i enganxo una mica amb el que ha dit el Josep Manel. No trobem que hi hagi mesures ni a curt, ni a mig, ni a llarg termini. Què s'ha fet? S'ha fet el mateix que es feia en presencial amb un Zoom. I el que passa és que no funciona. No funciona. Ho sento, però no funciona. Hi ha una manca d'innovació i hi ha un tema de transformació digital que està allà penjat, que ens l'hem trobat als nassos, però que no acabem d'estirar. I la nostra preocupació és que no tornem al mateix, que aprofitem i implementem aquesta educació online de qualitat. Una altra idea és el que deia ara el Raül. No ens hem sentat amb mares i pares per fer balanç, per preguntar què ha funcionat bé i què ha funcionat malament. Estem sobrepassats, l'apartament està sobrepassat, ni es plantegen quina és l'escola que volem. Hi ha famílies molt conformades, però hi ha unes altres que no, de veritat. A mi m'ha passat igual. Ens han contactat moltíssimes persones indignades, però indignades perquè tenien de teletreballar i al mateix temps tenien que ensenyar des de casa les criatures. I torno a coincidir amb una manca de lideratge. Ens agradaria que hi haguessin comissions de mares, pares, alumnes, professors i contrastar aquesta transformació digital. I si no, portar persones de fora, potser ben experts, funcionaria millor. Una altra de les idees que també hem constatat és la falta d'acompanyament. Es parla molt dels diners, que és molt important, però pares i mares estan sobrepassats. I els hem de fer còmplices, comptar amb ells, explicar-los que sense ells no podrem fer aquesta transformació digital. I, per últim, l'enorme esforç que hem de reconèixer als professors. Però, de tota manera, els hi falta formació i els hi falten recursos. També els hem de fer còmplices, també els hem d'involucrar i sense ells tampoc serà possible. Així que tenim una bona tasca per davant. Una de les qüestions que veiem prèviament seria que el context real serà, com diuen ara, blended. Sí que el departament està insistint moltíssim que serà presencial a les etapes obligatòries i que només serà híbrid a les postobligatòries, però ens hem d'anar fent a la idea que cada vegada més el context serà mixta, tant presencial com online. Per tant, s'ha de canviar l'estratègia, els recursos, la formació del professorat i tot. S'ha d'anar amb aquesta idea per davant i incorporar-lo a les propostes pedagògiques i als projectes educatius. Això ens hem donat compte amb la pandèmia, però donar-nos compte que aquest sistema educatiu s'està quedant enrere i que de moment no està responent a les necessitats del futur, ens ho hem trobat ara, però és una bona idea de dir, si això s'està quedant a darrere, posem-nos les piles pel futur. Per tant, hem de començar a pensar en una educació de futur, en una educació distinta. Hem d'anar a un canvi de model educatiu i recollir una nova proposta diferent, centrada
en les necessitats del futur, no? I amb la tecnologia educativa que cada vegada més entra a l'aula, no? I amb la importància que tindrà. Un altre del tema és el tema de com volem nosaltres que sigui l'escola del futur, no? Si tu portes el teu fill, has d'escollir ara una escola, t'has de plantejar quina serà la feina del futur, quina serà la universitat del futur, no? I serà probablement tota aquella feina que no pugui fer un robot, perquè els robots cada vegada més ens estan traient les feines. Per tant, nosaltres hem detectat, segurament hi ha moltes més línies d'actuació, però hem detectat 5 línies d'actuació que serien la creativitat, el pensament crític, la capacitat de recerca, el treball en equip i la capacitat de comunicació en el que és la formació pedagògica i tecnològica dels nostres fills i filles. En aquest sentit, veiem que hem de fer unes propostes, no? En el sentit que ja s'està plantejant, no? El de trencar l'estructura d'espais i grups en temps i en llocs, no? Ja veiem que serà sincrona, seran uns grups a casa i uns grups presencials, com diuen ells, perquè en grups estables de convivència, no seran els grups tradicionals de classe, sinó grups estables de convivència i hem de plantejar-nos això, com serà el futur, com serà el treball del futur. Per tant, nosaltres plantegem aquestes línies, aquestes propostes educatives que entenem que en una societat, en un context en què tot està a cop de clic, no s'ha de fer tanta memorització ni acumulació de continguts. Una cosa és que es faci perquè s'ha de treballar sobre ell, però una altra és que sigui necessari. Per tant, el contingut serà necessari discriminar-lo, investigar-lo, crear nou contingut, però potser no fa tanta falta acumular-lo. Per tant, ens interessa molt que les propostes educatives estiguin enfocades en el pensament crític. Entenem que és una de les habilitats que faran falta en el futur. Una altra seria el pensament creatiu, perquè és fonamental en l'ésser humà i perquè és una de les coses que un robot no podrà fer mai. I no només en temes artístics, sinó també en la resolució de qualsevol tipus de problema econòmic, jurídic, social, mèdic, el que sigui. És una de les característiques de les persones i que està per sobre de la intel·ligència artificial. Per tant, entenem que és un dels altres punts amb una futura proposta educativa. Un altre tema seria també la competència en comunicació. Estem a l'època de les fake news i, per tant, entenem que les màquines ara mateix no poden superar a les persones en la capacitat de comunicació intel·ligent. Per tant, necessitem que hi hagi una comunicació i una interacció simple, però que no pugui desenvolupar la màquina. Per tant, qualsevol futur persona, qualsevol labor necessitarà aquesta capacitat d'exposar idees, rebatre-les, reformar-les, replantejar-les, etc. Després també trobem important la capacitat de treballar en equip, que això ja s'ha començat a fer a tema presencial i s'ha començat a fer via Zoom, però complicat. Potser no és l'eina millor, però és una capacitat d'aglutinar unes competències diverses i que també entenem que serà necessari en el seu futur acadèmic o professional i que ja es considera una competència molt valorada a les empreses. Per últim, i segur que hi ha més, entenem que és molt important desenvolupar la capacitat d'investigació, que també està associada al pensament crític o creatiu que hem parlat abans. Per tant, nosaltres fem aquesta proposta. Quan més parlem, doncs més coses surten. També potser podríem parlar de valors. Aquí podríem parlar de l'humanisme, dels valors que distingeixen les persones.
Per últim, entenem que el sistema d'avaluació també ha de canviar. No podem seguir avaluant, i això també s'ha vist ara amb la pandèmia, els problemes amb l'avaluació dels alumnes que han tingut al passar d'un sistema presencial de manera abrupta a un sistema tecnològic o digital. S'ha de buscar una altra manera d'avaluar els alumnes, de fer-ho de manera més personalitzada i s'ha de veure una proposta que s'adapti més al nou model. Per tant, aquesta és una mica la proposta que nosaltres fem i suposo que això podem parlar, no sé què us sembla. Jo veig que hi ha coses que coincidim amb el Josep Manel. Jo m'estic mirant una mica la proposta del Pla d'Actuació d'Educació Digital de Catalunya. No està penjat cap document, s'està començant a fer publicitat, hi ha un hashtag de Pla d'Educació Digital, però tampoc s'ha penjat gairebé res més, no? Però estem una mica pendents d'aquest tema. Sé que s'està parlant molt, dilluns amb la presentació que comentava Josep Manel del departament ja es va parlar molt de presencialitat, però el tema és que no tenen gaire clar com es farà pel tema dels espais, aunque diuen que no farà falta que hi hagi una distància ni mascareta perquè s'ha vist que els alumnes o els menors de 18 anys realment tenen poca capacitat de contagi o poca capacitat de contagi, per tant no farà falta només que rentar-se les mans i tot això, però a nosaltres ens agradaria que hi hagués un plan B si tornen a haver rebrots i veure com això es pot instrumentalitzar. I res més, ja us dic que si voleu participar nosaltres estem treballant aquests tipus de temes perquè efectivament la gent ho ha passat molt malament, amb molta criatura a casa, intentant treballar al mateix temps que tenien, que ajudaven els nens a fer uns deures amb unes fotos, amb uns pantallassos per WhatsApp, que no s'entenia res, que es tenia que enviar amb una altra foto. Una mica caos, la veritat és que... Jo, Pepa, si em permets, voldria subratllar una cosa que em sembla fonamental, que l'has esmentat tu al llarg de la teva presentació, una de les coses, i que jo al principi també he dit, que és el tema de la tutoria. És a dir, en aquesta pandèmia s'ha posat de rellevància que la tutoria personal i conèixer els nanos i conèixer les famílies és fonamental per poder fer una feina per part del mestre. És a dir, conèixer les seves circumstàncies, les seves mancances, els seus punts forts i els punts febles. És a dir, jo penso que és un moment, i ho hem recomanat al Consell Escolar des de la FAPEL, el tema de la tutoria personal i compartida. És a dir, no podem deixar en aquest moment els nois, ni ara ni mai, però en aquest moment en el qual no sabem què passarà d'aquí 3 mesos o d'aquí 6 mesos, una altra vegada amb una situació de tancament, sigui a tots els nois o sigui un de sol. És a dir, cada nano importa i cada alumne importa i cada jove importa. I, per tant, jo penso que un dels reptes més grans és posar en pràctica aquestes coses i anar a la personalització en el millor sentit de la paraula. No la individualització, sinó la personalització, que són personetes i per petits que siguin, sembla mentida, però també pensen. Moltes gràcies, Josep Manuel, i moltes gràcies, Pepa. La veritat és que ha sigut molt interessant la perspectiva que has donat. Primer, jo penso que es pot enfocar d'igual manera que per moltes empreses i llocs de treball aquesta pandèmia ha sigut una manera de canviar el paradigma moltes vegades en el que treballaven i han descobert que hi ha moltes altres maneres de treballar per objectius, de diferent manera, per projectes, amb un horari flexible i tot això ha afectat molt la conciliació i la vida de les famílies. També tu has tocat aquesta cosa, diuen, aquesta pandèmia ens pot servir també per fer un canvi del paradigma del tipus d'educació que tenim, amb el tema d'espais, amb el tema de l'ús de la tecnologia, amb el tema d'adaptació a el que realment demanda la societat en professions del futur, que potser ens hem quedat atascats amb un sistema que no està adaptat a la realitat que necessitem. I ha sigut molt interessant això que es diu, canviar la metodologia del pensament crític, la creativitat, la capacitat de comunicació, el treball en equip, la capacitat de fer recerca i, en el fons, també la personalització, amb l'apunt que ens ha donat que aquesta personalització passa també per la pràctica de les tutories. I es veu que tot això
jo penso que no té molt a veure realment amb el que ara, o sigui, el que és l'escola tradicional que tenim aquí, no? O sigui, l'escola de 25 alumnes a l'aula, un professor que arriba, dona una explicació, es fan uns deures a casa, bueno, que potser s'ha de canviar totalment aquesta manera, però clar, la cosa és si estem, clar, deies la falta de recursos del professorat, en fi, tot això que deies al començament, no? Tots aquests problemes que tenim, que realment serem capaços de fer això, està clar que ens juguem moltíssim, no? Jo, si voleu, tinc aquí unes preguntes que ens van arribar d'algun dels assistents que van demanar que ens enviessin avant algunes preguntes sobre això, no? Llavors, una cosa que preocupa molt a les famílies, no sé, Pepa, potser tu que t'has dedicat molt a això, que es diu, no, ¿qué papel creen que van a tener las pantallas en este cambio? Si estamos preparados para ello, no solo las escuelas, sino las familias. ¿Conocemos realmente la repercusión del exceso de uso de pantallas en nuestro cerebro? Bueno, aquí va una pregunta, perquè està clar que aquest canvi va molt relacionat amb les pantalles, no? Bueno, aquesta és la pregunta del millón, no? Quin és el canvi que tindrà el cervell? Doncs el tindrà segur. Aquí que tindrà el canvi, però és el futur. Vull dir, el que està clar és que això ja no para i que aquest és el futur, més o menys, però la tendència serà anar cap aquí. Està clar que quan els nens més petits són, més necessiten de la presencialitat, perquè necessiten de la socialització, d'estar amb altres nens, de l'aplaudiment, i és molt complicat demostrar emocions a través d'una pantalla amb un nen petit. Per tant, quan més petits són, més necessiten la presencialitat. A lo llarg de la primària s'hauran de preparar i jo penso que a mitja secundària ja s'irà incorporant tot el tema tecnològic, probablement blended, no? Meitat presencial i meitat online, però cada vegada més. I si no, el tema dels deures, la manera d'estudiar, la manera de presentar les coses, tot això s'irà adaptant. Ara, canviarà el cervell, sí. Canviarà el cervell, segurament. Jo espero que per bé, però hi ha tot tipus de reflexions al torn del tema, no? No sé, tu què penses? Jo afegiria que les pantalles no són exclusives dels aprenentatges. En aquest moment jo crec que quan més petits jo crec que hem de formar persones que tinguin seny per gestionar això, és a dir, que tinguin la capacitat crítica de gestionar això i a través de nanos, nois i noies ben hàbils amb el tema de la lectura, de l'escriptura, de les coses més bàsiques, que són les que al final són les que fem servir tota la vida, jo crec que val la pena fer-ho. I les pantalles, evidentment, estan, aquesta mania de cosa estan per quedar-se, no? Però és que, igual que el cervell o que la forma d'aprendre va canviar quan es va inventar la impremta, doncs això passarà exactament igual, no? Jo crec que són canvis que hem d'assumir, però que hem de fer-los en sentit comú i ajudant les persones a créixer. Moltes gràcies. Jo vull recordar als assistents que tenim també que si volen participar ho poden fer en el xat, inclús poden participar presencialment fent la pregunta, a part de les preguntes que ja van enviar abans. Per exemple, jo no sé, Albert Merino, si tu la pregunta que has posat al xat voldries posar el micro i la pantalla i fer-la personalment? Sí, cap problema, gràcies. Gràcies. No, jo en relació a tot això que parlàveu d'aquesta situació, del que necessitaran els nostres fills per aquesta societat i per aquests canvis que estan previstos, impliquen, com he posat aquí la pregunta, en uns moments de crisi que sembla que vindran, una gran inversió de connectivitat d'escoles, de dispositius, de formació del professorat i evidentment això està molt bé, però al darrere ha d'haver-hi un suport econòmic, no? Si som optimistes, hem de pensar que el servei públic donarà recursos a les escoles públiques, però en el cas de les escoles concertades i privades estem acostumats a que som els pares els que fem aquest plus d'aportació per aquestes situacions. I també venim d'uns moments en els quals hi ha hagut una polèmica molt forta a les escoles sobre la reducció de quotes per tancament, no tancament, etcètera. Era aquesta aportació o aquesta pregunta. Moltes gràcies. Si vols pots desconnectar el micro. En la presentació que vam fer dilluns vam parlar d'una inversió de 370 milions d'euros per fer front a l'emergència educativa, dels quals 103 serien per al Pla d'Educació Digital i 33 per la lluita contra la segregació escolar. A veure,
aquí jo no he llegit, m'he mirat bé, no parla d'escola pública o concertada, però jo tinc bastant clar que els 100 milions aquests, que ja dic que no hi ha cap document darrere, jo no l'he trobat, l'he buscat molt. Entenc que un pla d'educació digital implica això, no? La connectivitat, els recursos, la formació del professorat. En aquest sentit, està tot encara, jo veig molt verd, molt verd, molt verd. Sí, a més, no sé què en penses. Sí, totalment. A més, Albert, això té a veure amb el que he dit al principi, amb l'estructura de finançament del sistema. És a dir, hi ha altres països en els quals també hi ha escoles concertades, però el 100% de la plaça, tot, des del professorat fins al material, el manteniment, etc., va a càrrec de l'administració pública, sigui nacional, regional o municipal. Aquí ens van donar un sistema que ha canviat poquíssim, que és que et paguen el professorat i una part molt petita de despeses de funcionament. Clar, si resulta que amb aquests diners no pots fer ni posar pissarres, clar, has de posar pissarres, has de posar aules, has de posar taules i cadires, has de posar una sèrie de materials i fins i tot tota la reconversió en àmbit digital. I tot això és a càrrec de les famílies perquè l'infrafinançament és així. Llavors nosaltres, clar, portem molts anys barallant-nos en això i posant en evidència aquest infrafinançament. El pacte contra la segregació que es va firmar fa 1 any, 2 anys quasi, amb el síndic de Greuges, va posar de manifest això i el propi síndic va dir que s'havia d'invertir molt més en educació, especialment a la concertada. Precisament perquè som les famílies les que ens pesa aquest deure. Per tant, nosaltres triem les escoles. I pel que has dit, i un últim apunt, el tema de les quotes durant la pandèmia. Clar, l'escola continua funcionant, continua tenint lloguers, continua tenint despeses corrents, continua tenint coses que no s'han pogut, diguéssim, ajornar, perquè es paguen mensualment i tot això com cada dia. I la tresoreria de les escoles concertades ha caigut. Nosaltres vam recomanar a les escoles que fessin unes reduccions en general de les quotes, evidentment no de les extraescolars, menjador i transport, que no es prestaven i per tant no s'havia de pagar, però sí de les que voluntàriament les famílies aportem. Algunes escoles ho han fet, altres menys, i vam recomanar que fessin un traje a mida per cada família, perquè no totes les famílies tenien la mateixa ni capacitat econòmica ni possibilitat pel tema de la crisi, els ERTOs, els aturs, etc. Hi ha hagut... Perdó. Se sent molt fort, perdoneu. Estan fent obres aquí al costat i... Bueno, si vols ho deixem aquí perquè tenim alguna intervenció més també que volem fer. Tinc també preguntes per en Xavier Güell, que volia fer unes aportacions. No sé, Xavier, si tu pots posar el micro i la càmera i et sentim. Sí, hola, bona tarda. Em sentiu ara? Em sentiu? Sí, et sentim. Sí, jo sí. Si pot ser breu, t'ho agrairíem. Sí, jo volia fer una sèrie d'aportacions des d'un punt de vista de director d'escola i poder de pare que ja té una filla, perdoneu, a la universitat. Però com a director d'escola sí que realment ens ha posat tots davant del mirall. És a dir, en aquest país jo penso que ens hem posat tots, quan dic tots, en un sentit ampli, comunitat educativa, tant pares com alumnes, com la mateixa administració. I quan et poses davant del mirall, realment es veuen totes les virtuts i tots els defectes. Jo us puc dir, vaig ràpid, que des d'un punt de vista del Departament d'Ensenyament, el Josep Manel deia no hi ha hagut lideratge, és que no hi ha hagut ni rigor ni seriositat. Ha sigut un autèntic despropòsit tot plegat, fins a la resolució última, que no és resolució, són les directrius últimes que estan penjades al portal de centre. Des del 12 de març ha sigut un autèntic despropòsit. No ha sortit un tema, però ha sigut un despropòsit absolut dels ordenadors que donava la Generalitat a les famílies que no tenien. Us n'asseguro, jo tinc una família que encara l'està esperant. Això ha sigut un autèntic despropòsit. Ha sigut també un despropòsit, vaig ràpid, l'obertura de centres. Jo soc de Berga, Berga és fase 2, l'1 de juny entraves en fase 2 i podies obrir l'escola. Us puc assegurar que avui és dia 1 de juliol i el Departament d'Ensenyament no ha telefonat mai a l'escola per dir quants nens realment hi havia. Per tant, el Departament de l'Escola Xarxa, com d'altres escoles, jo crec que ni se n'ha enterat. Quan sents a dir estadístiques de les famílies que han portat els seus fills, realment és absolutament increïble. S'ha descobert també en aquest país una pobresa, tant econòmica com digital. Em preocupa molt que aquest país, hi ha zones d'aquest país on no hi ha cobertura.
És a dir, que realment hi ha famílies que viuen en zones que hi ha molt poca cobertura, on si van amb ADSL és un desastre, i zones on no arriba la fibra òptica. Per tant, realment aquí hi ha famílies que s'ho poden passar de molts aspectes per intangibles. Jo penso que s'hauria de fer un esforç tots, quan dic tots, dic grans empreses, perquè aquest país tingués cobertura al 100% d'una punyetera vegada i, a més, arribés la fibra òptica a tot arreu, perquè hi ha zones, ja no de la Catalunya interior, inclús zones que realment poden ser de l'àrea metropolitana que tenen autèntics problemes. El tema de les escoles del finançament realment és un autèntic desastre. També s'ha posat, per primer cop es comença a veure que les escoles estan infrafinançades. I les escoles ho passen malament, perquè també és un any on ha explotat el Premi de Fidelitat, que moltes escoles amb tresoreria van molt malament, però també és cert que la paraula crisi en japonès vol dir oportunitat. Jo penso que és una oportunitat perquè les famílies han vist realment la gestió de les escoles i etc. Últim tema. Ha passat desapercebut, però és l'any on Catalunya hi ha hagut menys alumnes, quasi diria P3. Tenim un problema greu de natalitat en aquest país. A mi no em serveix quan diuen que ha augmentat l'FP un 6 o un 7%, no em serveix que hi ha alumnes per escolaritzar l'ESO. A mi això és tapar, amb aquesta menor tapen la major. La major és que els nens que van néixer fa 3 anys i ara es tenen que matricular a P3 realment és autèntica debacle com a país. Per tant, això és un problema molt, molt, molt greu i ha quedat tapat. I, en canvi, el que no ha quedat tapat, i no em sorprèn de l'administració que ens governa, que paral·lelament davant d'una crisi que tenim a tots nivells, els famosos 2 decrets de matriculació i el decret de concerts van fer la seva via. I algú d'aquí que ens acompanya ens podria fer 5 cèntims que la Generalitat, pel que és per regular el dret de les famílies a triar l'escola que volen i amb tota llibertat d'autonomia, paral·lelament sapigueu que els 2 decrets van fent la seva via. Aquestes són les aportacions que volia fer, que no sé si sumen o enriqueixen o disminueixen. Això ja no ho sé, Gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier. És molt interessant perquè realment és el punt de vista d'un director d'una escola i, a més, des d'un lloc com Berga. Jo només voldria afegir des del punt de vista de FANOC, de l'associació, que durant l'estat d'alarma no han parat de trucar-nos als mitjans de comunicació perquè volíem veure com està vivint la família nombrosa aquesta situació i la veritat és que se't queia l'ànima als peus, el que deies, la falta de recursos, no? O sigui, com és possible que un pare o una mare, jo em recordo un que tenim a la Junta Directiva amb 7 nens petits, diuen, és que tinc 7 escoles diferents a casa, hem de treballar els 2, com ho podem fer? Si no tenim prou recursos informàtics, no tenim temps, no sabem si era impossible, era un temps absolutament perdut i ningú s'ha preocupat d'ells, o sigui, ha sigut molt difícil tota aquesta situació, sobretot quan més nens, quants més fills tens. Hi ha alguna pregunta aquí, perdó, a part d'això que van dient, aprofito per dir una que ens diu ¿serán viables los comedores escolares? ¿Cómo se adaptarán a la nueva normalidad? I potser una mica relacionat amb això, no, és diferent, però una mica relacionat, que diu soc pare, educador social en un CIE d'institut i mestre d'educació infantil. La pregunta és, com podem humanitzar al màxim el distanciament social amb diversitat funcional i o educació infantil per a que no s'ho prenguin com rebut vers ells? Aquesta, clar, és molt difícil, no? El distanciament social, la diversitat funcional, quan tens diversitat funcional a l'educació infantil, realment com fas el distanciament i com el menjador. O sigui, com es poden fer els menjadors o com seran els menjadors, és una cosa que també preocupa moltes famílies. Jo no sé, Josep Manuel, si tu des del punt de vista de l'escola saps alguna cosa de com anirà això. Aviam, jo és el que us deia en relació amb l'ordre o les instruccions que ha donat el departament. És a dir, aquests grups hauran d'organitzar a l'escola perquè cadascú pugui dinar, estar al pati, entrar i sortir d'una forma més o menys per torns i tal, i això dependrà de la capacitat de cada escola. Clar, això jo em plantejo que si hem d'entrar escalonadament, si hem de dinar escalonadament, i si hem de sortir escalonadament, i si hem d'anar al pati i sortir al pati escalonadament, tindrem quantes hores de classe? Que això és una de les coses, és a dir, hem tingut 3 mesos de parón on molts nens, moltíssims, han perdut aquests 3 mesos. El Gregorio Luri deia l'altre dia que entre un 10 i un 12% ho han aprofitat molt bé, però és que molts nens no ho han aprofitat bé i han tingut moltes mancances. Doncs aquesta organització serà molt complexa, dependrà de cada centre i cada centre haurà de posar la seva imaginació i dir, bueno, doncs dinen a classe o dinen no sé què, van amb safates, vull dir, cada escola s'haurà d'organitzar
com bé pugui. I serà el departament el que autoritzarà aquestes coses. I aquí m'agradarà veure quin és el criteri del departament un cop les escoles plantegin les seves solucions. No sé, Pepa, si tu com a representant d'aquest sindicat de pares, els pares que tenen fills amb diversitat funcional o que tenen fills d'educació infantil, estan preocupats com per això, no? Bueno, no parem de repetir que realment el tema de la distància social no estarà present perquè, i ho van dir, que almenys l'1% dels casos confirmats per PCR a Catalunya corresponen a menors de 15 anys. Per tant, es revelen que la càrrega viral dels infants és significativament menor de les persones adultes i això explica que no farà necessari que hi hagi cap tipus de distància social, ni ús de mascaretes, només mesures de seguretat i higiene. I ho van dir bastantes vegades. I estava la consellera... Precisament per això, Pepa, han fet aquests grups estables que siguin com una família, però que seran com cèl·lules que el que volen és sobretot, poder aïllar una aula si hi ha un cas i fer la traçabilitat més fàcilment. Exacte. Els alumnes junts, poc professorat... Els grups estables de convivència. Exactament. Sí. Bueno, escoles obertes, escoles segures, és el títol. Jo insisteixo, això són instruccions del departament i el dia 23 de juliol els directors han de presentar els plans i l'administració els ha d'aprovar. Per tant, aquesta discussió la podem tenir, si voleu, a finals de juliol o al setembre i realment pot haver canviat radicalment, perquè les coses funcionen ara cada setmana per setmana. Segur, perquè jo coneixo escoles que han estat amb arquitectes mesurant tots els edificis per veure com extenien el menjador, el poliesportiu i si compraven més taules i no sé què, i al final resulta que no, que tots juntets. Llavors, per això la gent no s'atreveix, no pot fer inversió, no pot fer res, perquè és el que diu ell, canviarà d'aquí a allà, canviarà. Una pregunta que us voldria fer com persones que conegueu perfectament com està el sistema educatiu i que té ara i també com a pares i mares de família nombrosa, em podeu dir cada un, pensant en els vostres fills, què és el que més us preocupa del començament del curs vinent? El punt que més us preocupa? Tornar a començar com estàvem ara. Tornar a començar a fer el mateix. Que hi hagi un rebrot, que tanquin l'escola i una altra vegada amb els pantallassos i amb les plataformes que no funcionen i els rotllos aquests que dius, bueno, i cada un amb un racó i barallant-se i tornar a lo mateix. A mi em preocupa això també, però també em preocupa el fet que els mestres s'ha demostrat que no coneixen els seus alumnes i les seves famílies. I això és un punt molt greu en contra d'una educació que, si ha de ser d'aquesta manera, a sobre hi afegeix un plus negatiu a les persones especialment més vulnerables, que tenen més dificultats. Molt bé. Jo voldria afegir, Raül, perdona, amb el tema del professorat, que realment la càrrega de saturació de feina dels professors hauria de disminuir. Jo penso que s'hauria també de replantejar. Parlen d'unes figures noves de personal docent de suport tecnològic, no? Per ajudar una mica més amb aquest tema. No sé. Nosaltres com a associació està clar que també haurem de prendre posició en algun dels punts que s'estan debatent, però jo penso que sí que hem de ser conscients i hem de traslladar a la societat també que les famílies nombroses tenen unes necessitats específiques, unes condicions específiques, que els problemes que pot tenir qualsevol pare o mare amb un fill, quan es multipliquen per 6 o 7, i llavors això afecta d'una manera importantíssima com la família funciona dia a dia i la mateixa atenció dels teus fills. Llavors, és un tema que seguirem molt de prop, per tant, ens ha ajudat moltíssim saber que comptem amb vosaltres, les vostres explicacions, per donar-nos una idea una mica més clara de tot això, que sapigueu que volem comptar amb vosaltres també per assessorar-nos, que tant com pares de família nombrosa, socis de FANOC i al mateix temps professionals que esteu treballant per les famílies en l'àmbit de l'educació, perquè entre tots realment poder fer el que realment volem tots, que és que millori de veritat el sistema. O sigui, que això serveixi per un revulsiu per millorar el sistema educatiu, perquè els nostres fills tinguin una educació molt millor i realment adaptada al que ara necessitem i que pugui haver els recursos per això i facilitant a les famílies el seu paper fonamental, com dèiem al començament, de protagonistes realment de l'educació dels seus fills. Moltíssimes gràcies als que heu assistit, també als que heu intervingut, al Xavier Güell, a l'Albert Merino, als que heu fet
les preguntes en el formulari i ens tornarem a veure en el proper webinar que anirem organitzant en aquestes píndoles formatives que volem fer per les famílies nombroses que estan associades a FANOC. Per tant, moltes gràcies. Per la propera, aquí tenim una altra vegada els protagonistes i ens tornarem a veure. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.